Bon dia, em dic Carla, estic fent pràctiques aquí al Museu del Suro i visc a Palafrugell. Hola, bon dia. Soc Josep Bufell i Blanc. He treballat 24 anys a la indústria del suro, tot i que es pot dir que el meu ofici realment és el de periodista fins que m'he jubilat. Tot i així, doncs, vaig començar a 15-16 anys treballant a la indústria cruixera Bertran i 24 anys fins que es va acabar. I per començar, no? per introduir el tema, què és i com es feia la roba de suro? Doncs és que Indústria Cruixera Bertran, a primers del 1980, impulsat per un dels fills Bertran, en Pepe Bertran, un gran fotògraf que havia estat establert a Barcelona, tenint un estudi, i venia d'aquest món. El cas és que per qüestions X hi va haver un moment que va deixar l'estudi i va aterrar a la fàbrica. I va aterrar a la fàbrica amb l'intent de donar un impuls al teixit de suro, que ja hi havia algunes fàbriques que ho feien, però a Can Bertran no. A Can Bertran es feia l'aglomerat en rull o en planxa, el tap xampany i el disco aglomerat també. Llavors, en Pepe Bertran era una nova idea que volia donar en aquesta i fer canviar una mica el que era la tradició a la indústria del suro. Potser a vegades una mica conservadora, fer-li por entrar en noves tècniques per aplicar el suro o per fabricar. El cas és que aquest intent, tot i que no va quedar, es va consolidar, no es va acabar de consolidar, però sí que va ser prou important, sobretot per la promoció que en Pepe, a través dels seus coneixements, que coneixia molta gent de Barcelona i de tot Catalunya i de França, va aconseguir donar-li una dimensió prou important que es coneixés arreu. I tal és aquest impuls que va fer que va aconseguir un programa de televisió espanyola, que llavors hi havia un programa que es deia 1, 2, 3, d'en Chicho Ibáñez Serrador, que allà s'hi fes una passada d'alguns vestits de suro. I esclar, això va ser un impacte a tota Espanya molt important. O sigui que entenc que l'intent aquest de fer roba de suro va ser per donar-se a veure o per vendre més enllà de no només fer taps. Sí, aquesta era la intenció, perquè a la indústria del suro segurament li calien o li calen a la que és fàbriques tradicionals noves idees, nous impulsos. I aquesta era una prova que, sent un dels fills de la família Bertran, que se li va donar l'oportunitat de que ho fes. I ho va fer amb prou èxit i, sobretot, no pels coneixements tècnics que tenia de la indústria surera, però sí del que era poder posar un producte nou o una mica desconegut, més que nou, al mercat. I això en Pepe va aconseguir-ho. O sigui, entenc que el mercat de taps de suro era internacional. Es volia arribar a aquest mercat internacional amb la roba o s'havia pensat a menys escala, tipus nacional, o com? No, jo suposo que sí, que la intenció d'en Pepe, perquè era un noi que ho veia clar i tenia molt de món, que la intenció, evidentment que sí que hi era. Però tot fa falta temps, a vegades. Hem de recordar que la indústria surotapera és molt arrelada en aquestes contrades des de fa molts i molts d'anys,
i que el que es coneixia el suro doncs, era a través del taps que s'exportaven doncs, a Cuba quan, en certa manera, estava mal vist tenir tractes en Cuba, doncs els vaixells sortien cap a Cuba carregats de taps, per exemple. I com és que una indústria més o menys petita d'un poble com Palafrugell va arribar a la televisió, com has dit fa un moment, a l'1, 2, 3? Bé, Indústria Coixera Bertran, de fet, no era una empresa petita. Estava a Palafrugell, tenia uns 300 treballadors, però també tenia fàbrica a Santa Coloma de Farners, a Sant Feliu de Guíxols, també tenia a França, tenia despatxos a Suïssa, a Brasil. Com és que no s'hi va posar-hi més calés en aquesta investigació de com fer que la roba, no sé, doncs, no només fer marroquineria, com està molt vist, sinó com fer més tipus roba o més elasticitat? Sí, és que se'n va fer justament amb l'Anna Roca, el que s'havia fet era desfilades de models i fins i tot es havien fet biquinis amb el teixit de suro, no? Per tant, l'intent aquest ja hi era. El que passa que per fer jaquetes, per fer gabardines, recordo doncs, que els que hi treballàvem també ens feia molta il·lusió això i compràvem el teixit de suro i després el portàvem a una modista perquè el fessin, no? I la meva dona, per exemple, havia tingut una gabardina i un tipus de gabardina feta en teixit de suro, quedava preciosa, però el que hi ha és que encara no s'havia trobat prou la làmina de suro amb la tela que havia d'anar i quedava un pèl rígida, no? I això és en el que s'estava. I com es començava a consolidar, ja dic, Indústria Coixera Bertran va anar desapareguent, va desaparèixer, i llavors el que sí que han agafat el relleu doncs han estat persones, a part d'algunes altres empreses, doncs algunes persones que havien treballat a Can Bertran, havien estat en la part tècnica i que hi creien amb el teixit de suro, doncs hi han continuat fabricant-el o produint-el. Significava tenir alguna classe social portar roba de suro? És a dir, s'ho podia permetre a tothom o era per una classe social més benestant? No, era bastant assequible. Era bastant assequible, recordo els preus, no puc precisar ara, encara anàvem amb pessetes llavors i ara no recordo ni l'equivalència que podríem anar. El que sí que hi ha és que el teixit de suro en les peces, doncs ja sigui de marroquineria, fins i tot biquinis o gabardines, com he dit, el que sí és molt elegant. I si amb això es troba realment el suport on han d'anar les làmines de suro, és una peça de vestir, com dic, elegant i per totes les classes socials. Ara, tirant una mica al fil del màrqueting que has dit, com s'arriba a tanta gent en un moment que no hi havia internet, no? Perquè avui en dia és molt fàcil, entres a una pàgina web, li dones un clic al ratolí i molt bé, ja ho tens tot. Com s'arriba en aquell moment que la gent et conegui? Sí, doncs s'hi arriba, en aquest cas, torno a repetir, perquè en Pepe Bertran venia d'un món que coneixia molta gent justament del món publicitari i tenia uns coneixements de que per arribar més enllà hem de pensar que llavors tot just havien començat els ordinadors, però no aquests ordinadors que hi ha ara, però els tractes amb els clients es feien a través de les cartes per correu ordinari, escrivint amb màquines d'escriure i perquè quedés una còpia posant un paper carbó, que això, els que sou joves, no deveu saber ni què és això, no? Bé, era un paper negre que es posava pel paper original i un a sota, i al picar amb la màquina d'escriure les lletres quedaven calcades en allà i allò era la còpia que quedaves tu de la carta que es havia fet, no? I un coneixia amb un, l'altre amb algun d'algun diari, l'altre d'alguna ràdio,
I la sort, sobretot, el més espectacular doncs, va ser el programa aquest que era per tota Espanya i fins i tot a l'estranger, perquè em sembla que la televisió espanyola sempre, sobretot la part de Llatinoamèrica, doncs ha tingut molta cura que arribessin programes allà. I l'1, 2, 3 era un dels programes que s'ha vist a molts països. I ara, ja més tirant a l'àmbit personal, alguna anècdota que te'n recordis d'haver treballat allà o algun producte que diguéssiu i ara com fem això o alguna cosa així, alguna anècdota d'aquestes divertides? No sé, pot ser que en una ocasió, en un cine de Barcelona, per exemple, no la vaig viure jo, però sí un bon amic, que és l'Albert Joanola, que segurament el coneixeu, havia estat alcalde de Palafrugell, a la primera democràcia, l'any 1979, i a més ha fet molts llibres de suro i és un enamorat de la indústria del suro, i segurament que us ha vingut alguna vegada per aquí. Doncs ell llavors festejava en aquell moment amb la Maribel, i era a Barcelona, i estaven en un cine. I el cas és que al cine hi va començar el sostre a baixar, hi havia una tempesta molt forta i a ploure molt fort. I va començar a baixar aigua, i com anava sortint de tots cantons, i el cine es anava inundant. I la gent a sobre les butaques espantada i això. I allà corrien planxes de suro de la insonorització que hi havia hagut de les parets, i esclar, el suro flotava. I en Joanola, doncs amant com és del suro de sempre i que ha escrit molts llibres, doncs es va posar allà dalt sobre una butaca, es va posar a cridar ben fort: el suro ens ha de salvar, el suro ens ha de salvar, no? Esclar, la gent de Barcelona no sabia de què anava, però ell sí que ho sabia. I amb això venia a dir que el suro, de la mateixa manera que és ignífuga, flota i té moltes característiques que, bé, no tinc ara, vosaltres ho sabeu millor que jo i segur els heu explicades molt més bé, de les grans qualitats que té el suro i que tant de bo duri molts anys. I pel que fa a anècdotes, el que sí que hi ha és un altre, aquesta sí viscuda en pròpia pell, doncs és que devia ser pels primers dels 70, o sigui fa 50 anys, doncs que AECOR, l'Associació d'Empresaris del Suro de Catalunya, amb seu a Palafrugell i iniciada a Palafrugell, doncs vàrem començar a posar una revista en marxa. Esclar, jo de les qüestions periodístiques ja feia col·laboracions amb mitjans diferents, i el cas és que vaig ser qui vaig iniciar la revista. En l'inici d'aquesta revista, en els primers números, vaig intentar fer un reportatge sobre la matèria primera, perquè en aquells moments ja hi havia problemes sobre el suro català, que es havia d'invertir en plantar més alzines sureres. Vaig fer una mena de treball de recerca per documentar-me per al reportatge i vaig trobar, això l'any 1970, que 50 anys enrere ja es parlava del problema del suro català i que es havien de plantar alzines sureres. Esclar, resulta que ara hem passat 100 anys, perquè 50 anys que eren llavors i 50 que n'hem passat ara, som 100 anys i el problema continua sent el mateix. Vol dir que és una indústria que s'hi ha invertit per la seva pròpia supervivència pel que fa a la qüestió producció, però pel que fa al suro català no se n'ha tingut bona cura i, esclar, des de fa 100 anys que s'ha de recórrer bàsicament a Extremadura o Andalusia. I aquesta és una anècdota que la tinc present, però que malauradament m'estimaria més no tenir-la present, perquè voldria dir que d'una vegada realment la indústria surera hauria mirat el que és la base, que és el suro,
I si el suro català, tant s'ha dit, que té unes propietats que és molt millor que dels altres llocs de l'estat espanyol o de Portugal, doncs no s'ha tingut cura. I aquesta és una assignatura pendent. D'això en fa 100 anys.